Es calcula que entre 40.000 i 50.000 persones visitaran el cementiri per motiu de Tots Sants, 23.000 entre el 20 i el 28 d'octubre, 6.000 persones aquest dilluns. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat també el complex funerari per veure de prop les obres de millora i els detalls del dispositiu especial d'aquestes dates. Entre les actuacions figura la instal·lació de dos nous terminals del servei d'informació que substitueixen els antics. I aquest any, sobretot, doncs, hi ha una aposta molt clara pel que són les noves tecnologies, amb aquestes dues pantalles tàctils que bàsicament doncs, serveixen perquè de forma ràpida doncs, tots els ciutadans puguin trobar informació sobre els serveis que ofereix la funerària o fins i tot doncs, per poder localitzar doncs, exactament on es troben els seus difunts. No? També s'han adequat els blocs 105 i 106 per facilitar l'accés de persones amb problemes de mobilitat. Aquestes actuacions tenen un pressupost de poc menys de 40.000 euros. Ballart anava acompanyat del tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfred Vega, i de la resta de membres del Consell d'Administració de la Societat Municipal. Sobre la liberalització del sector i la propera obertura a la ciutat d'un servei funerari privat, Vega dubta que serveixi per abaratir costos. I realment, si això contribuís a donar un millor servei i a un progrés econòmic, doncs mire, benvingut. El que volem i hem volgut sempre des del consistori és donar el tractament d'un servei molt especial al ciutadà perquè precisament l'arriba en un moment molt delicat, molt sensible de la seva vida. Al llarg del recorregut, la comitiva ha encès el PBT del monument a les víctimes de la Riuada i ha fet una ofrena floral als difunts del temple multiconfessional, on figura el llistat de defuncions dels últims mesos. Més de 2.000 persones, 1.400 terrassencs i terrassenques. El nombre d'incineracions s'ha doblat en una dècada, passant del 21% al 42% al 2012, un fet que, segons els experts, demostra un canvi cultural. L'alcalde també ha fet una ofrena a la sepultura de la regidora socialista Consol Torres. Com cada any, per facilitar el transport fins al cementiri, l'1 de novembre hi haurà un autobús gratuït que sortirà de l'estació del Nord i un vehicle adaptat ajudarà les persones amb dificultats de mobilitat a desplaçar-se per dins del recinte. Aquests dies també es pot veure una exposició sobre els costums i ritus funeraris des de la prehistòria a l'actualitat.